5 micres, laminat... Si algun col·lectiu ha acusat directament la crisi econòmica, aquest és el jove. Els treballadors d'entre 16 i 29 anys pateixen una taxa d'atur per sobre del 26%, 10 punts superiors a la taxa global. I per això el govern ha aprovat destinar 200 milions d'euros en mesures per millorar la seva integració al mercat de treball. Una d'elles, promoure l'accés dels joves a la formació professional. A cada estudiadora i tenim en compte la seva possibilitat de reinserir-se en el mercat de treball, ha d'estudiar estudis de formació professional que tenen una inserció en el mercat de treball d'un 70%. La inserció en el mercat de treball de les joves que han estudiat estudis universitaris no és tan alta. El govern també preveu actuacions a la inspecció de treball per controlar un bon ús dels contractes en pràctiques i formació, així com potenciar la vessant emprenedora dels més joves a partir de tallers.